Hola, bon dia. El vídeo d'avui, igual que la resta dels vídeos, està pensat per totes aquelles persones que veniu a les classes presencials perquè pugueu donar continuïtat a la vostra pràctica. Però també per totes aquelles persones que arribeu a través de diferents mitjans, de diferents canals, ja sigui a través de YouTube, ja sigui a través de Spotify o altres canals, a aquest vídeo i àudio. Ja que avui el que compartiré és la introducció a la meditació. Ja fa temps que alguns alumnes en demaneu pràctiques de meditació i per aquest motiu faig aquest vídeo-àudio perquè el pugueu tindre a mà. Però el que farem avui és una introducció, és una petita part teòrica per comprendre una mica el que estem fent. Dic introducció perquè en realitat el que és el ventall i el camp de la meditació és molt gran i veurem una part petita, reduïda, però que segurament et pot ser molt útil si t'estàs iniciant a aquestes pràctiques. Ok? Dit això, important i que anirem compartint amb cada una de les pràctiques que segurament anirem penjant durant aquests dies. Entendre què és la meditació. La meditació, de vegades ens pensem que és tancar els ulls, estar en una postura i meditar què farem i deixarem de fer. No és res d'això. La meditació, en realitat, és un estat de la ment. És un estat de consciència no dual. Un estat de la ment. Què és el que fem, doncs? Quan parlem de la paraula faig una meditació, anem a meditar, normalment utilitzem aquesta paraula quan utilitzem tot un seguit de tècniques o sistemes que ens indueixen cap a uns estats. El primer estat que et convida a les pràctiques, tècniques, sistemes de meditació és desconnectar dels estímuls externs, amb el que al ioga es coneix com a pratyahara, desconnexió dels estímuls externs. Un cop he desconnectat dels estímuls externs, per això es comença moltes vegades la pràctica meditativa tancant els ulls, perquè quan tu tanques els ulls ja hi ha una molt bona part dels estímuls que t'arriben de fora que no t'entren. Però llavors es cultiva l'actitud d'estar present i desconnectar dels estímuls externs. Un cop has desconnectat dels estímuls externs, el que busquen la gran majoria de les meditacions és un estat de concentració. Estar en un estat de concentració durant un temps prou llarg per induir-te cap a un estat meditatiu. Llavors, què vull dir amb això? Que totes les eines que compartirem, tots els sistemes que compartirem en aquests vídeos que vindran, no deixen de ser unes eines que ens conviden a això, a cultivar presència, desconnectar dels estímuls externs i concentrar-nos. I es pot concentrar un amb el cos físic, amb la respiració, això ja ho anirem veient i ho anirem desenvolupant amb els propers vídeos. Simplement es tracta de saber què és el que estem fent. Llavors, la proposta d'aquests vídeos és la introducció a la meditació. Si tu vols aprofunditzar en aquesta pràctica, ja fes temps que practiques i vols profunditzar en ella, et recomano que agafis un dels molts llibres que hi ha, que realment n'està ple de diferents tradicions, de diferents cultures, de diferents mirades sobre la meditació. Quan dic meditació em refereixo a aquestes eines, tècniques, sistemes que t'indueixen cap a aquest estat. Per tant, serà una mirada molt sincera i des de la meva experiència. Dit això, la meva experiència amb la meditació, sobretot els meus inicis, quan em vaig introduir a la pràctica del ioga, m'era impossible estar una estona estirat amb els ulls tancats i relaxada. Ja no et dic estar assentada en postura de meditació, m'era impossible perquè em generava moltíssimes incomoditats. Què vull dir amb això? Que la mirada del ioga és, com t'ho diria, que el nostre dia a dia també incideix a l'hora que volem anar a fer una pràctica de meditació. De fet, dins de les moltes maneres de veure i entendre la meditació, hi ha el que és el Raja Yoga, i al Raja Yoga hi ha el que és el ioga extern i el ioga intern. I el ioga extern està íntimament lligat amb el ioga intern. Què vull dir amb això? El ioga extern són els yamas i niyamas, codis socials personals, o sigui, com tu et relaciones amb el teu dia a dia,
com et relaciones amb la sinceritat, com et relaciones amb les pors, com et relaciones amb moltes de les coses del teu dia a dia, està íntimament lligat en el moment que tu te sentes en postura de meditació. Per això, dins del Raja Yoga entenc primer els yamas i niyamas, que són codis socials i codis personals, el que són la pràctica de postures d'asanes. Les postures d'asanes estan pensades per tindre un cos més flexible i al moment que te sentes en postura de meditació tindre una certa comoditat. Pràctiques de respiració, de pranayama, podríem aprofunditzar, És una mirada molt reduïda, ja us dic, però les pràctiques de respiració també estan en el que seria el ioga extern. I llavors vindria el ioga intern, que són les parts que us compartia abans. El ioga intern comença quan tu pares un moment i desconnectes dels estímuls externs, que en diuen pratyahara. I d'aquí te'n vas a un estat de concentració, que en diuen dharana. I igual, sorgeix un estat meditatiu. Per què dic sorgeix? D'alguna manera es tracta de generar les condicions perquè això pugui passar de forma natural. De vegades busquem les coses i és tot el contrari, és permetre que pugui passar. Igual que quan tu te'n vas a dormir, si generes unes condicions determinades, et serà més fàcil entrar en un estat de son. Si tu, abans d'anar a dormir, et fas una banyera amb sal, llegeixes un llibre, les llums estan mig apagades, el dia abans has fet exercici, t'has exercitat, has fet una pràctica dinàmica, no has estat tot el dia llegint, sinó que has estat dinàmica, has estat movent, estàs cansada. Segurament és molt probable que entris en un estat de son. Entres en un estat. Sí? El mateix en aquestes pràctiques. De vegades és més permetre que pugui passar que no pas buscar que passi res. Quan tu busques dormir, normalment generes tot el contrari. No entres en un estat de son. Llavors, què vull dir amb això? Que ja no és la finalitat d'entrar en meditació i connectar-te en experiències, sinó que el que es tracta és de gaudir del camí, del procés, de permetre't deixar anar les coses que has de deixar anar per entrar en aquests estats. Llavors, la invitació serà connectar-te amb la pràctica, els sistemes o les eines, però ja et dic que al meu inici m'era difícil, no podia sostenir-ho, doncs no era el moment. Em va ajudar molt en el meu cas, ja et dic que és una experiència, és la meva experiència, tu has de tindre la teva, la pràctica física, la pràctica de postures, la pràctica de respiració, però sobretot a mi em va ajudar molt perquè m'entusiasma i m'agrada connectar-me amb espais com, per exemple, treballar a l'hort. Treure les herbes en presència, estar a la natura. Això a mi em va ajudar molt i ara m'és molt més fàcil estar assentat i connectar-me amb aquests sistemes que m'ajuden a connectar amb estats de pratyahara, dharana, etc. Sí? Dit això, dins del ioga intern seria samadhi, però no cal ni tocar el tema. Estem en un procés d'introducció a la meditació. Dit això, és molt important la teva actitud en el dia a dia. Hi ha el que és el sistema, el que és la tècnica o la pràctica, que et pot induir cap a aquests estats, però hi ha una actitud. No n'hi ha prou amb que tinguis unes eines, hi ha d'haver-hi l'actitud. I l'actitud és de cultivar presència. I aquesta actitud és bonic poder-la cultivar i t'ajudarà molt quan vulguis assentar-te en meditació, cultivar-la en el teu dia a dia. El que es diu consciència testimoni, no? La consciència testimoni és cultivar aquesta presència que et permet veure, sense rebutjar i sense aferrar-te a res. Però és molt fàcil dir això. Normalment, quan cultives aquesta actitud de presència, el primer que veus és que t'aferres a les coses i que les rebutges. Doncs aprèn a abraçar això. Aprèn a abraçar el fet de que estàs rebutjant, de que t'estàs aferrant. Si ho veus, és que ja n'ets conscient. Per tant, ja hi ha aquesta consciència testimoni. Per tant, si has vist, posa un somriure, dibuixa un somriure, deixa-ho anar. D'alguna manera el que estem fent és cultivar presència en el teu dia a dia. Cultivar presència en el teu dia a dia ens porta molts canvis i sobretot ens permet deixar anar moltes idees, conceptes, perjudicis, tensions mentals i llavors a l'hora de seure en pràctica, postura meditativa, ens serà molt més fàcil desconnectar dels estímuls i connectar-nos amb la concentració, ja sigui amb la respiració o l'eina que tu utilitzis. Què més us podria compartir?
és durant les pràctiques, quan tu te sentes, moltes vegades en els meus inicis em generava frustració. Primera, perquè m'assentava i sentia un munt d'incomoditats. Segona, perquè m'assentava. I el primer que fas conscient és que la teva ment no paren de sorgir pensaments i pensaments i tot aquell soroll em sortien moltes resistències a l'hora de connectar-te a la pràctica, perquè una de les altres coses que requereix la pràctica meditativa és repetició. Ja sigui la repetició d'un mantra, ja sigui la repetició de la pràctica, la repetició és imprescindible. O sigui, practicar, practicar, practicar. Per això dic que és tan important la pràctica en el teu dia a dia, incorporar aquesta mirada d'estar present en el teu dia a dia, no només quan te sentes en la postura de meditació. Llavors, surten frustracions, dubtes, no ho estic fent bé, no en sé... Tot això t'ho està dient la ment, no deixa de ser soroll. No deixa de ser soroll que ha de ser vist per poder deixar anar aquest soroll, perquè no deixen de ser judicis per judicis, deixar-los anar. Però et pot ajudar molt connectar-te amb la motivació, amb la il·lusió, i això imprescindible en el meu cas, en la meva experiència, retirs, sentir-me acompanyat, retirs, anar a classes presencials, lectures, llegir, buscar informació, ja sigui a través de vídeos, ja sigui a través de llibres, amb companyia, amb persones que puguis compartir la teva experiència, els teus dubtes, tot això per mi és imprescindible. Per tant, aquest canal que t'arriba a través de YouTube o a través de Spotify és igual, a través d'Instagram, des d'on t'arribi. Si tu tens dubtes i preguntes, me les vols fer arribar, per poc que pugui te les respondré. Si et puc acompanyar en aquest procés, es tracta de generar també una mica de comunitat. La comunitat dona suport a lo que és la teva pràctica individual, el col·lectiu. Busca i tu trobaràs les teves maneres. Què més us podria compartir? Jo crec que millor val més un gram de pràctica, com deia en Sivananda, que tonelades de teoria. Llavors, pràctica, pràctica, pràctica. Important entendre algunes de les coses que hem compartit en aquest vídeo, ja us dic que és una mirada molt petita, introductòria, però ja hi ha el material per poder començar amb la pràctica. La postura ha de ser còmoda. La postura de la meditació ha de ser còmoda. Normalment s'aconsellen les cames entrellaçades, creuades. Hi ha diferents postures de meditació. Si vols, busca, trobaràs. Cames entrellaçades, creuades, sentir una verticalitat de la columna, el cap alineat amb aquesta columna. La primera pràctica o tècnica de meditació pot ser el propi cos. No deixar-te sentir el cos, deixar-te sentir les incomoditats. Ja sigui en una mudra, ja sigui en jhana o chin mudra, o hi ha persones o cultures, per exemple, la budista, crec que és que porten la mà esquerra sota la mà dreta sobre, buscar una postura de meditació que per tu et sigui còmoda, imprescindible. Si no t'és còmode, deixa't sentir les incomoditats. Inclús si estàs en postura de meditació i dins de la pràctica o el sistema que comparteixes sents incomoditat i t'has d'estirar o has de fer moviments subtils, que aquests moviments sigui el teu focus de concentració. O sigui, si has de fer moviments, et permets fer aquests moviments, però d'una forma conscient. D'una forma conscient. Per què és important la postura i trobar comoditat? Perquè la quietud física et porta quietud a la respiració, et porta quietud a la teva ment. Veiem les parts del cos separades, el cos físic, el cos energètic, el cos mental, estan íntimament lligats. La mirada del ioga les veu d'una forma lligada, com una ceba que té diferents capes. Si hi ha comoditat física, si tu físicament estàs bé, de vitalitat és més probable que estiguis bé. Si de físic i vitalitat estàs bé, segurament la teva ment està més relaxada, més tranquil·la, més en harmonia. I si la teva ment està més en harmonia, estàs més obert a la inspiració, a la intuïció, a la saviesa.
Està íntimament lligat. Tots aquests camps estan lligats. D'aquí la importància de buscar comoditat en la pràctica meditativa que tu vagis a fer, en aquest sistema meditatiu que tu esculls o que veurem a continuació, doncs et permets buscar comoditat. Però també fent conscient les incomoditats, no rebutjar les incomoditats. Les incomoditats és una informació que ens arriba, que ens permet veure, que ens està dient alguna cosa. Llavors, les incomoditats han de ser vistes, han de ser mirades, respectades, cuidades, aprendre a abraçar el que estàs veient. Què vull dir amb això? Que si estàs amb les cames entrellaçades, creuades, i t'has de posar uns suports als genolls per buscar comoditat, ho fas. No passa absolutament res. Podríem compartir moltes coses més. De la pràctica de meditació crec que aniran sorgint a mesura que anem gravant diferents vídeos. Perquè tinguis una introducció, una mica una part teòrica, per introduir-te en el que és la pràctica, sistemes, tècniques de meditació, crec que està bé. Et convido que practiquis, que si tens dubtes, comparteix, i entre totes, si ens anem donant suport, ens serà més fàcil acompanyar-nos en el que en realitat és un camí de vida. No és el fet d'estar sentats, sinó és un camí on anem portant consciència, ens permet veure i tot sorgeix de forma natural, permetre que pugui passar més que anar a buscar res en concret. Ok? Hari Om Tat Sat. Si busqueu llibres, ara que he dit Hari Om Tat Sat, hi ha un llibre que és Meditaciones de los Tantras, em sembla, si no m'equivoco, del títol de Satyananda Yoga, on hi ha un suport increïble, Yoga Darshan també de Satyananda, el Danilo té llibres de pràctiques físiques, però també de meditació. Ha tret un llibre, Conciencia Desnuda. Però si busqueu informació en trobareu. De veritat que hi ha molta informació. Però per introduir-te crec que és suficient amb el que hem compartit avui. Hari Om Tat Sat i seguim, ens veiem amb la pràctica.